El dietista nutricionista o la nutricionista es el profesional o la profesional sanitaria que se encarga de trasladar a la población el concepte de alimentación saludable. No només treballem per l'alimentació saludable, sinó que també intentem que aquesta alimentació siga segura i sostenible per al planeta. A més, l'objectiu principal de la incorporació del dietista nutricionista als equips d'atenció primària és educar i apoderar la població en matèria d'alimentació, per tal que aquesta pugui portar a terme uns bons hàbits d'estil de vida i també per a millorar el que seria la qualitat de vida amb la finalitat de prevenir la malaltia tant física com mental. Un dels nostres objectius és traslladar a la població els conceptes d'alimentació saludable d'una forma molt senzilla. Intentem traslladar el que seria el concepte més clínic i científic, però d'una forma molt assequible per a tothom, no? Per a que siga possible practicar-la en el dia a dia. Pot passar que arriba a consulta o te facin preguntes, no? Del tipus conceptes bàsics d'alimentació que no estan, no? Sí que és veritat que hi ha un percentatge de la població en el qual tinguem molts dubtes en quant a alimentació global, però també és veritat que hi ha un percentatge molt elevat de la població que sí coneix, sí sap quelcom d'alimentació, però no, les seues dificultats estan en posar-ho a la pràctica, no? I llavors també una altra de les nostres vies d'actuació des de la comunitària és també fer que aquests consells siguin senzills i assequibles per a la població, no? Per a que en el dia a dia ho puguem portar a terme.